Hola a tothom. Jo em dic Maria del Mar Griera i ella és la Daniela Troconis. Les dues farem la presentació d'aquesta investigació. La recerca la vam realitzar des de la Universitat Autònoma i concretament també amb la investigadora Anna Clot, que està per aquí al mig, i la criminòloga i també professora de ioga, Marta Puig, que està allà darrere, i la Daniela Troconis i l'Anna Traginer van ser sempre els contactes en el món del ioga, elles com a membres de l'organització que organitza el ioga en el marc penitenciari. I per això aquesta presentació l'hem fet una mica a duo entre les investigadores i les que porten a terme la tasca en el centre penitenciari. Abans de començar, deixeu-me agrair sobretot la confiança depositada al Centre d'Estudis Jurídics per oferir-nos l'oportunitat d'investigar sobre aquest tema i els permisos. La veritat que ha sigut una recerca d'aquelles que és un plaer realitzar-la i que l'entorn ens ha ajudat i ens ha acompanyat en aquest procés. També als educadors i a tots els interns que en certa manera ens han obert les portes i ens han permès entrar al dia a dia de les presons, bàsicament en el que vaig explicar avui a la Model. La presentació té tres parts. Començaré fent-vos un breu repàs sobre la recerca. Us aviso que la recerca està totalment penjada en la pàgina web del Centre d'Estudis Jurídics, per tant, podeu accedir als detalls i a les qüestions particulars des d'allà. Després deixaré a la Daniela Troconis que us presenti una mica breument quina és l'activitat que fan en els centres penitenciaris i finalment us posarem un fragment molt breu d'un documental que vam realitzar a Brians sobre l'activitat de ioga en el marc penitenciari. Doncs començo per la presentació de la recerca. Per què el ioga al context penitenciari? Com se'ns va acudir fer aquesta recerca? Com ens va venir la idea al cap? Una mica per dues raons. La primera és que és una realitat en expansió a Catalunya i a la resta del món. A Catalunya realment cada vegada més trobem programes de ioga en els centres penitenciaris catalans, alguns, la majoria, impulsats per WorldPrem, però també d'altres impulsats pels mateixos educadors o per voluntaris de la zona que duen a terme aquesta activitat. I a més, a nivell internacional ens trobem una expansió creixent i cada vegada més ràpida de programes de ioga en el marc dels centres penitenciaris. Aquí us n'he citat tres, però en trobem molt més i, en certa manera, tots aquests programes contribueixen a posar sobre la taula aquesta presència creixent. Alhora, partíem també, és a dir, aquesta era la incògnita inicial, per què tants programes de ioga tenen èxit, què és el que passa, què és el que té el ioga que pot ser pertinent d'aplicar en el context penitenciari. I després partíem també de tots uns antecedents científics, d'un seguit de recerques que han posat sobre la taula la importància que pot tenir el ioga en aquest context. Són recerques que bàsicament enfatitzen la importància o la pertinença del ioga en el context penitenciari a partir de tres grans arguments. El primer argument és que el ioga és una activitat que potencia el benestar psicològic, sobretot entès com a que redueix i limita l'ansietat i la depressió. Això ha estat àmpliament comprovat fora del context penitenciari i ara comencen també les recerques en el context penitenciari intentant entendre com funciona com a mecanisme de generació de benestar. El segon gran nivell d'àmbit de recerca és les recerques que posen l'èmfasi en l'èxit del ioga en millorar les tasques cognitivo-conductuals, és a dir, la capacitat i l'habilitat en el marc d'un context penitenciari. Aquesta, sobretot, és la recerca que s'ha publicat recentment i que us recomano si us interessa el tema. És una recerca duta a terme a la Universitat d'Oxford per Bilderberg i Farias, dos psicòlegs socials, que analitzen i posen de manifest aquesta importància o aquest paper del ioga en millorar les capacitats cognitivo-conductuals. I finalment, una tercera línia de recerca, que és encara molt preliminar i que encara està començant, és la que vincula la pràctica del ioga als processos de desistiment, és a dir, al fet d'aturar la carrera delictiva. Aquesta recerca és interessant, però deixeu-me dir també que és encara massa pionera per afirmar si realment el ioga té aquestes capacitats o no. S'ha fet amb el ioga, s'ha fet també per una pràctica similar que és en meditació vipassana, que és un retir de 10 dies. Això s'ha fet al Canadà i s'ha demostrat que redueix el desistiment en un 25%.
però com, torno a dir que són recerques que estan a un nivell massa pioner, massa inicial com per donar resultats concloents. Aquest era el punt de partida inicial que teníem nosaltres i el que ens motivava a investigar. A partir d'aquí ens vam proposar un objectiu general que era aquest d'escriure, conèixer, comprendre i avaluar les intervencions centrades en la pràctica del ioga i alhora ens vam proposar fer-ho des de dues perspectives diferents. Nosaltres, per una banda, i en consonància amb aquestes recerques anteriors, volíem entendre quin impacte tenia el ioga a nivell individual, és a dir, com afectava el dia a dia de l'intern, com afectava la seva adaptació en el context penitenciari, i alhora teníem una pregunta complementària que no ha estat abordada per altres recerques, que era com i per què el ioga s'inseria en el context penitenciari, és a dir, què és el que genera un procés de, en certa manera, innovació institucional amb la incorporació d'una tècnica d'aquest tipus. Què té de particular el centre penitenciari respecte al fer ioga fora, què es necessita en aquest sentit del centre penitenciari, llavors hi havia un tema d'avaluació de cost-benefici. El cas d'estudi, on ho vam fer això? Perquè el ioga, com us deia abans, i des de WorldPrem han estat impulsant nombroses experiències, nosaltres vam centrar-nos en un cas particular, és a dir, la recerca que aquí us presento és un estudi de cas centrat al Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona, més conegut com la Model. Era un intensiu durant de 2 mesos de duració, 3 dies la setmana. La majoria d'interns que hi participaven ja feien ioga regularment, és a dir, feien ioga a la classe setmanal que ofereix el centre, però es van apuntar de forma voluntària en aquest intensiu i per tant durant 3 dies a la setmana hi havia un professor voluntari, tot el professorat era voluntari, que donava classes de ioga, classes de kundalini ioga, que és una variació particular de ioga i que en certa manera doncs, van continuar aquest intensiu. Quin perfil de participants? El perfil de participants era un perfil molt heterogeni, és a dir, no trobem unes característiques que homogènies que l'explicitin, però sí que en certa manera ens trobem amb uns interns que no són, la majoria no són reincidents, la majoria és el primer cop que està en la presó, a més, recordem que el centre penitenciari d'homes és un centre de caràcter preventiu, per tant, estan en règim de preventius. Ara bé, la majoria ja porta prou mesos en el centre com perquè no sigui en aquell moment d'entrada, és a dir, que ja hi hagi una certa adaptació en el centre penitenciari. Quines característiques més tenien en comú aquests interns? La majoria d'ells participaven en d'altres activitats del centre, és a dir, era un tipus de perfil penitenciari de persona que és activa en programes d'art, l'escola, és a dir, que no només feia ioga, sinó que també tenia activitat en altres àmbits. Com ens vam analitzar aquesta qüestió? No? Com ens vam situar davant d'aquest objecte d'estudi? Vam fer servir la metodologia, en certa manera, vam fer servir una metodologia multidisciplinar basada en 3 grans àmbits. La primera era una aproximació fenomenològica. Què vol dir fenomenològica? Doncs bàsicament basada en entendre l'experiència i la significació que els interns donen a les classes del ioga. És a dir, com el participant individual dona sentit i ubica aquesta pràctica en el seu context quotidià. Això com ho vam fer? Bàsicament vam fer molta observació en el marc de les classes i també gràcies als educadors vam poder veure aquests interns en diferents contextos i parlar amb ells en diferents contextos. Després vam fer servir també una aproximació hermenèutica, que vol dir doncs, basada bàsicament en el discurs, en com ells explicaven, narraven, projectaven aquesta pràctica del ioga i avaluaven l'utilitat que tenia en la seva vida quotidiana. Vam fer qüestionaris al principi i al final i vam fer entrevistes en profunditat al final. I finalment vam fer una aproximació psicològica que vam dur a terme un test que es diu Estar i d'avaluació del benestar. El que passa que us he de dir que aquest test l'hem deixat de banda a l'hora d'incloure l'informe perquè malgrat que els resultats preliminars eren positius, el nivell d'error era massa alt perquè el grup de control era massa petit i ens va fallar l'últim dia per qüestions metodològiques que tots els que coneixeu la vida del centre penitenciari sabeu que és difícil aquesta gestió dels interns. Resultats principals, què hem trobat? No? En certa manera, què és allò que ha sigut interessant o que és particular? Com ja he dit, tots els resultats més numèrics, les taules, etc., les teniu a l'informe i no els reproduiré, però sí que voldria explicar-vos una mica què és el que genera o quines són les conclusions preliminars. El primer element important és la millora del benestar. Tots els interns, i sense excepció,
declaren que hi ha una millora del benestar percebut al final de l'intensiu de ioga. Un benestar que s'expressa en primer nivell en termes físics, que a més és el més immediat, és el que és accessible just després de fer la classe, doncs perquè el cansament, la pràctica, la respiració generen una sensació de benestar físic, però que alhora també es tradueix en un benestar psicològic emocional quan aquesta pràctica és continuada, quan deixa de ser una pràctica d'un dia i la incorporen a la seva quotidianitat. I alhora, al final, també trobem un conjunt molt important d'interns que diuen que els genera un benestar relacional. Què vol dir un benestar relacional? Que els genera, segons ells, la capacitat de relacionar-se d'una forma més tranquil·la, més serena, més calmada, sense actituds antisocials, amb la resta de persones que conformen el seu context en el marc penitenciari. És a dir, ens trobem a nivell de benestar autopercebut en aquests tres nivells, és significatiu i és contrastable en tots els casos. Ara bé, aquest benestar per què? No? Què té el ioga d'especial? Era la segona pregunta que ens fèiem. No? Fins a quin punt és un benestar que també podria ser atribuïble a anar al gimnàs? Podria ser atribuïble a les classes d'art? Què és el que té el ioga d'especial o què és el que des dels propis interns, els propis protagonistes declaraven? Aquí us he seleccionat tres cites molt petites que en certa manera marquen el que entreveiem a la recerca. El primer és una que diu en este momento sentía no estar en prisión, algo sensorial, de sentir en cada momento todo lo que estaba haciendo. Cuesta describir así con palabras. Y a mí me encantó salir de aquí con una felicidad y con un bien interior. Això sobretot descrivia una classe, les classes eren d'hora i mitja, dues hores, però el divendres s'allargaven una mica més i a part del ioga, a l'estona de meditació, hi havia un grup de música, un músic, hi havia alguna, la meditació era més llarga. Aquesta estona de meditació final, aquesta estona que aglutinava, que després del cansament físic, també imagineu-vos una cosa que és important. Molta gent quan pensa en ioga pensa en moviments molt suaus, molt tranquils. El ioga, i a més en el context del centre penitenciari d'homes, no és tranquil ni és suau. És a dir, acabes esgotat, sues, i això també és un element que li dona valor en el marc del context penitenciari. Els mateixos interns diuen, vaig apuntar-me pensant que seria una cosa de nenes, no? I el terme de les masculinitats en el cas de la presó és molt important, no? Era percebut com una cosa femenina i un intern deia, he guanyat apostes ara amb el ioga, aconsegueixo fer alguna sana, que després al pati els dic repetiu, no? Per què? Perquè té aquest component d'exercici físic que també és molt important, és a dir, no podrien arribar a la meditació si no es passa abans per aquest fet físic que acabes exhaust, que acabes, ja us ho fem observació participant, per tant jo també feia les classes senceres i us ho puc prometre que era un extenuant, no? És a dir, que és un ioga que s'ha de tenir en compte perquè si no a vegades no s'entén. Però sí que en certa manera per ells l'espai més valorat, el que tenia d'especial el ioga, era aquesta capacitat de portar-los en un espai d'intimitat, un entorn d'una presó, és un entorn massificat on estan permanentment soroll, gent, interferències i la sensació de la classe de ioga, la classe en si mateixa i ara una escenografia particular, molts dies hi havia incens, són les portes tancades, és un espai de seguretat, un espai de tranquil·litat, on en certa manera ja genera una altra atmosfera. I en el moment particular ells valoren aquesta sensació d'intimitat d'entrar, alguns psicòlegs socials en diuen l'experiència del flow, d'altres per exemple Alfred Schutz en diu entrar en un àmbit finit de significació, entres en un espai de realitat que et genera un benestar perquè és una intimitat particular. Hi ha altres interns que ho narraven d'una altra manera i deia, aunque tenga una parte que es de ejercicio físico, también la parte más importante es la de conocerse a uno mismo, de ver cómo se siente tu cuerpo, tú y tu mente, la superación también personal. Creo que es muy importante para eso el autoconocimiento aquí dentro. És a dir, el ioga com un espai que genera autoconeixement. Això ja hi ha investigadores, per exemple, hi ha la Michelle Pagis, que és una investigadora israeliana, que explica com aquest tipus de tècniques, s'anomenen tècniques holístiques, a través del cos generen la creació de mecanismes d'autoreflexió, d'autopensament. En certa manera, és la diferència amb anar al gimnàs a fer peses. Hi ha un moment determinat en el qual s'activa una autoreflexió perquè també hi ha aquest procés de respiració, de veure el tu mateix des d'una altra perspectiva, que activa o desencadena processos d'autoreflexió. I finalment hi ha l'última en aquesta línia, hi havia un altre intent que deia, por ejemplo, en el deporte podrías hacer las pesas y luego el estiramiento, pero aquí no solo estiras, sino que la concentración, meditación, el verte en tu propio ser. És a dir, hi ha la part física que és imprescindible en certa manera per alliberar les tensions per poder arribar en aquest estat de meditació, però després hi ha aquesta meditació que omple de sentit en certa manera aquest espai físic.
Per tant, diríem que què és el que té el ioga d'especial o què és el que nosaltres detectàvem que els interns valoraven especialment? Doncs que a part de l'exercici físic tenia aquesta experiència d'autoconeixement i aquesta experiència de vivència, de la intimitat, de protecció respecte a un entorn que era molt agressiu. Què més? El tercer element que en certa manera vam poder detectar és aquest element de beneficis conductuals, regulació emocional i impacte de futur. Aquí en certa manera sí que ja detectem, sobretot es detecta que hi ha un grup d'interns, un conjunt d'interns que estan molt més implicats en la pràctica del ioga que els altres, és a dir, en graus de variabilitat. Quan els entrevistem són els que en certa manera posen de manifest la capacitat del ioga per generar una tranquil·litat mental i generar mecanismes que són útils en la vida quotidiana del centre. Com són útils? Doncs perquè generen una autorregulació emocional. Ells diuen exemples molt petits, però estic fent la cua del cafè i abans si m'hagués donat algun cop de puny o m'hagués fet una empenta, m'hi hagués tornat de seguida. Diu, ara respiro. No? O he de fer la cua per la medicació, respiro i ho prenc d'una altra manera. Són petites eines de regulació conductual que les apliquen al dia a dia. A més, també a la classe de ioga a vegades se'n parla entre ells d'aquest tipus de tècniques. Molts d'ells fan els exercicis a la cel·la, per exemple, davant de l'insomni. És a dir, tot un seguit de qüestions que els hi permet aquesta regulació conductual. Hi havia un altre intern que deia, sí, preguntarte, ¿por qué tengo que hacer esto? Y entonces, si te dejas llevar por tu instinto animal, ¿qué puedes tener? Aquí te arruinas, te vas de la primera, la tercera, la cuarta, la sexta, que son de castigo. Entonces no, yo he decidido salir de todos. ¿Por qué? Cambió mi modo de ser, mi modo de pensar, está uno más activo en las cosas, piensa de otro modo, ¿no? És a dir, en certa manera, aquesta capacitat de sortir del pensament més immediat i de l'actuació més immediata. Finalment, ja per acabar aquests resultats a nivell individual, sí que el ioga en certa manera generava en alguns dels interns, i aquí sí que trobem una petita mostra, si el conjunt d'interns del centre penitenciari en 25, trobem amb una mostra de 5 interns que genera, per tant és petita i convé comprovar-la, però genera el ioga com a punt d'inflexió. Què vol dir el ioga com a punt d'inflexió? El ioga no és només un exercici físic, el ioga també és una filosofia de vida, és també una tècnica de caràcter espiritual. El ioga pot anar unida al que en diem un stock of knowledge, un imaginari col·lectiu que els dona eines per ressignificar la pròpia vida. Generalment aquells que estan més implicats en la pràctica del ioga també llegeixen determinats llibres d'autoajuda, també van moltes vegades a parlar entre ells, es passen informació, és a dir, hi ha tot una ressignificació de la pròpia vida i del que és el sofriment, del que és el sentit de la vida, que passa a través de tot un univers de sentit que va més enllà del ioga físic, és a dir, el fet de fer ioga físic i el fet d'incorporar-se tant o d'insertar-se tant en aquest món els fa doncs, anar a buscar des del Paulo Coelho, que és la versió més literària i més bàsica, fins a llibres d'autoajuda molt més elaborats que els hi donen pautes per reentendre la vida i ressignificar-la. En aquest sentit, un dels casos més clars era aquest que deia, hombre, yo creo que cuando la gente se siente realmente lista para cambiar, para dar este paso, para buscar algo más, el yoga ayuda, porque el yoga te hace ver que hay algo más, al menos a mí me lo hizo ver que hay algo más, te ayuda a buscar en tu interior, a buscar físicamente cómo mejorarte. És a dir, a vegades el ioga esdevé aquest punt d'inflexió que genera un canvi o una búsqueda per trencar uns patrons de conducta i per generar un altre sistema de sentit. Altra vegada torno a dir que aquests resultats són molt preliminars i caldria contrastar-los amb altres recerques, eh? És a dir, que tot i que van en consonància amb el que s'ha trobat en altres contextos, i és un número massa petit d'interns com per donar-los fiabilitat científica del tot. I finalment, ja, per què tenen... Per què a nivell institucional té èxit? Com és que té èxit la pràctica del ioga a nivell institucional? Per què s'insereix en el món penitenciari? Com és que comença el ioga? Per què ioga? No? Què és el que fa que es tradueixi? Bàsicament el que ens hem trobat és que és una pràctica que es genera per un procés d'introducció del que se'n diu un procés bottom-up. Què vol dir bottom-up? Doncs des de baix cap a dalt. És a dir, moltes vegades són els propis educadors, són les pròpies persones que treballen al centre el dia a dia en contacte amb els interns, els que proposen aquest tipus de teràpies. Són els mateixos educadors els que moltes vegades són generadors d'innovació a través de buscar entitats, buscar voluntaris, buscar activitats, i per tant és un tipus d'activitat que entra per baix, en certa manera, i a partir d'aquí encaixen al centre, però realment veiem un procés també d'afinitat social entre el ioga i els educadors. Moltes vegades els mateixos educadors són practicants de ioga, practicants de meditació, hi ha un procés de a mi m'ha funcionat això, genero aquesta o aplico aquesta pràctica en aquest context. I alhora, perquè la pràctica del ioga també és important dir que
s'adapta als requeriments de seguretat, és a dir, hi ha un procés de pacificació dels interns que, òbviament, és útil en el context penitenciari, és a dir, de pacificació de les conductes, i és també un recurs de baix cost, és una activitat de baix cost pels beneficis que aconseguim. Alhora, podria anar en consonància amb noves narratives terapèutiques que a nivell internacional posen més èmfasi en aquesta gestió emocional, en aquesta gestió del benestar personal en el marc penitenciari. Per tant, aquests eren els resultats principals i, com us he dit, aquesta és una recerca pionera que en certa manera ens ha posat sobre la pista d'un fenomen particular i interessant, però que encara és, en certa manera, està en un estadi inicial, en un estadi que ens caldrà fer molta més recerca, ens caldrà, en certa manera, avançar en aquest camí doncs, per veure fins a quin punt és significatiu, fins a quin punt pot tenir un impacte real en la vida de les persones doncs, que estan en els centres penitenciaris. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara dono la paraula a la Daniela que us explicarà una mica l'activitat de WorldPREP. Mi nombre es Daniela Troconis, soy coordinadora de la ONG WorldPREP. Nosotros trabajamos básicamente en Barcelona ofreciendo clases de yoga para personas sin recursos y en exclusión social. El Departamento de Justicia nos abrió bastante las puertas al principio cuando estábamos como en esta búsqueda de dónde ir a llevar el yoga, ya que nos había servido a nosotros como profesores y como practicantes, dónde podíamos ir a llevar el yoga que sirviera. Así comenzamos a trabajar en varios centros penitenciarios, estamos en La Modelo, hemos estado en el Centro Penitenciario de Mujeres, también trabajando con madres y bebés. Trabajamos también en Brians 1, en Brians 2 y hemos tenido la oportunidad, aparte de este intensivo que hemos hecho en Brians, hemos tenido la oportunidad de realizar de este intensivo que hemos hecho en La Modelo, hemos tenido la oportunidad de realizar dos intensivos en Brians, uno que os mostraremos una pequeña parte de un documental que hemos hecho y otro que realizamos ahora este verano que acaba de pasar. Y realmente la respuesta desde los internos ha sido siempre muy positiva, tanto en los centros penitenciarios de adultos como estamos también trabajando con menores, que al principio había como un poco más de, no sé, como de reticencia de parte de los profesores de cómo se podía recibir desde menores rebeldes la práctica de yoga, que igual también por lo que comentaba Mar, de que se puede ver como que es una práctica muy, muy calmada, muy meditativa, pero en realidad esto es como la parte final de la clase o a donde podemos llegar y buscamos que sea una práctica activa, que te mueva, que siempre sea como desde la parte física y luego desde allí se pueda llegar a que se genere una reflexión más profunda. Mostraremos un poco ahora del documental. Lo podéis consultar también en internet, en YouTube, se llama Libertad entre Rejas. Aquí veremos ahora una partecita. Pues de lunes a viernes estoy haciendo una cuarentena de yoga. Aparte de todo eso, tengo otras actividades que han salido de verano y por la tarde tengo más actividades aún. Trato de tener la mente ocupada para no pensar en cosas de la calle o eso, no angustiarme. Porque si tú estás parado, sentado y pensando, pues a lo mejor
tu mente ya piensa otras cosas, ya, ya no está en su sitio, se te va y a lo mejor pues haces cualquier tontería y terminas yendo a aislamiento o al especial, como dicen aquí. Y estando aquí, yo creo que una de las mejores maneras de aprovechar el tiempo pues, es leer, hacer el yoga, hacer ejercicio, estudiar, y no es tanto tiempo tirado a la basura. Porque estamos en un lugar donde hay que estar un poco duro, ¿no? Pero el yoga, sin embargo, te ayuda a ser persona. El yoga te da tranquilidad. Y en el momento que yo aprendí a conocer el yoga, pues yo creo que necesitaba eso, necesitaba paz interior. Me ha ayudado mucho a relajarme, a superar y despejar mi mente. Con la mente, con tu espíritu, con tu pensamiento, puedes llegar a sentirte libre. Sí, tú puedes estar en la calle, estar libre, pero no sentirte libre por dentro. Lo más importante, yo creo que tienes que estar libre por dentro. Libre para mí, sentirse contigo mismo, encontrar a ti mismo, eso para mí es la libertad. Porque, a ver, yo puedo estar preso, pero yo a veces me siento libre. O sea, el único que está preso es mi cuerpo. Pero cuando me pongo a meditar y cuando hago yoga, en esos momentos es que no estoy ni preso, estoy conmigo mismo, empiezo a conocerme o me puedo teletransportar así a paisajes que me gustan. Si pudiera hacer algo, es que sea en paz en el mundo. Que vivan una vida bien, para que no sufran, porque no sufran lo suyo. No tú mismo, sino para que no sufra la familia, porque quien sufre son ellos, no nosotros. Que no seamos muy materialistas, eso lo recomendaría a todo el mundo. Que piensen las cosas antes de hacerlo y que no se dejen llevar por impulso. Y les diría que aprovechen su tiempo lo mejor posible. Bueno, esto es un poco una muestra de cómo se sienten los internos después de realizar la práctica de yoga. Más o menos es la misma sensación que recogemos siempre después de dar las clases. Y bueno, agradecemos mucho a Mar por haberse puesto en contacto con nosotros y por haber llevado a cabo esta investigación, al Centro de Estudios Jurídicos, al Departamento de Justicia y al personal también de los centros penitenciarios que nos apoyan, y bueno, por supuesto a los internos que participan cada semana en las clases. Muchas gracias.